Hola, boniques, benvinguts una vegada més a Flor de Pell. Jo sóc la Natàlia Muller i estic oficialment de vacances. No al 200%, perquè de fet avui és com el meu últim dia de vacances. He fet com una setmana de vacances. Després, aquesta setmana faré una setmana de vacances. Si estàs escoltant això recent llançat el podcast, estaré treballant, però després tindré 2 setmanes de vacances i diràs, Natàlia, per què fas això? Honestament, vull enganyar el meu cervell i vull que em doni la sensació de que estic quasi un mes de vacances. Per no dir, sí, quasi un mes de vacances, perquè 3 setmanes són oficials, però jo ho vaig fer fa uns anys, això de tenir com una setmana intermitja. Bueno, aquestes vegades sí que és veritat que és una setmana que és rara, que et talla com les vacances. L'última vegada crec que vaig fer com 2 setmanes de treballar entremig, però em va donar la sensació que les vacances se m'allargaven molt, em condien moltíssim, i també és veritat que ara l'agost és com un temps molt tranquil, tothom està de vacances, els teus jefes estan de vacances, els jefes dels teus jefes estan de vacances, i és com que tot està molt tranquil. Per tant, és com quasi vacances, és com un moment molt relaxat a la feina, i per tant vaig dir, anem a fer-ho. Just aquesta primera setmana l'he invertit en una cosa molt guai, que ha sigut un viatge a Itàlia. Ai, nenes, què us haig de dir? Oddio, grazie mille. Que fantàstic. Vaig anar... O sigui, realment aquestes vacances partides també han sigut una mica amb l'excusa que tenia, que és que no he anat a Itàlia perquè sí, que també, vull dir, he anat per gust, he tingut el privilegi i la sort d'anar-hi, de treballar tot l'any per poder permetre'm aquest viatge sense com remordiments o sense patir pels diners. I és que una companya de la meva feina es casava, una companya de la meva feina que som amigues i també som amics amb el Julià i el seu ara ja és marit, perquè ja s'han casat. I aquesta noia és de Verona i el seu marit també és de Verona, i evidentment es casaven no a Verona ciutat, però es casaven molt, molt a prop, una zona molt a prop del Lago di Garda, i ens van convidar. O sigui, que top, de veritat, nenes. Ja sabeu que a mi m'encanta l'amor. No sé si us en recordeu d'aquell podcast que us vaig dir, que vaig veure aquella pel·li que es diu Anyone But You, que és d'una boda i que surt aquella noia que és d'Eufòria, que mai sé com es diu, la Rosa, tan guapa, i bueno, tots van supervestits de boda, i us vaig dir, tinc unes ganes terribles d'anar de boda, d'anar superbonica, de vestir-me, de comprar-me vestits. Se m'ha complert, és que és molt fort quan dius coses que vols i es compleixen. He anat de moment ja a 2 bodes aquest any i me'n queda una al setembre, o sigui, cada mes estic tenint una boda, que al principi és molt jiji-jaja, però després veus tot el que has de pagar i és com el meu quadre de despeses comença a estar una mica en negatiu, però bueno, és tan maco, m'agrada molt celebrar l'amor, vosaltres ho sabeu, jo visc per l'amor, i clar, anar a una boda a Itàlia, quan la Simona, que és la meva amiga, ens va convidar, va ser com, jo vaig cridar perquè és que no m'ho esperava gens que ens convidés, i una boda a Itàlia, o sigui, és que mític. És la meva segona boda i me'n vaig a Itàlia amb el meu nòvio, i ja que hi som, doncs vam decidir que aprofitàvem i fèiem com el viatge de vacances allà. A mi sí que és veritat que estic una mica mal acostumada i m'agrada cada any anar de viatge a algun lloc, perquè aprenc moltíssimes coses i en aquest sentit soc com molt curiosa i m'agrada molt saber dels llocs, saber de les cultures, i m'interessa bastant. És com una distracció com molt diferent, no? I m'inspira molt anar a altres llocs. I clar, quan la Simona ens va dir, escolta, us convidem a la boda, va ser com, buah, ens anem a Itàlia, vam agafar un Airbnb, ens vam quedar a Verona, i a partir d'allà vam agafar un cotxe i o sigui, ha sigut com un viatge super, però perdoneu, és que em pica el nas. Ha sigut un viatge super com variat, perquè hem tingut Verona, és a dir, visitada, ciutat, però clar, és una ciutat italiana, que no és una ciutat com un altre lloc, sabeu? Sabeu les ciutats italianes? Això que es respira, que tot és... O sigui, a tot arreu hi ha coses increïbles, a tot arreu hi havia coses de Roma, de l'imperi romà, evidentment, a tot arreu hi havia castells. Vull dir, és que tot era bonic.
i escultures i no sé què i no sé quantos. Bueno, una xulada. Després vam aprofitar per anar al llac Garda i anar per alguns pobles preciosos d'allà, que vaig al·lucinar. Crec que érem els únics espanyols catalans que hi havia per allà, o sigui, vam trobar molt poca gent catalana i espanyola, bueno, les dues coses, i va ser un viatge molt guai. Després vam aprofitar i un dia vam anar a fer una excursió, que va ser una excursió super light, perquè feia moltíssima calor i no tenia cap mena de sentit. O sigui, l'únic com dolent d'aquest viatge ha sigut que ha fet molta calor. Però sí que és veritat que quan te'n vas a Itàlia a l'agost o al finals de juliol fa molta calor. L'últim viatge que vaig fer a Itàlia, bueno, no l'últim, però l'últim viatge que recordo a l'estiu va ser a la Toscana, quan era petita amb els meus pares, i recordo, o sigui, tinc com el gravat la imatge de veure que el cotxe posava que estàvem a 43 graus a fora, obries la porta i era com si, o sigui, era aire calent, era com si estiguessis dins d'un forn. I aquest any no ha fet tanta calor, perquè no hem arribat a 43 graus que jo sàpiga, però sí que estàvem a 37, 38, 39, fàcil. I era o sigui, era com unes... Bueno, feia com molta xafogor i era bastant angoixant. O sigui, bastant... Clar, tu estaves a l'apartament tan tranquil, sorties i de cop et donava un xoc de realitat d'una calorada horrorosa que... O sigui, hi ha hagut moments que, clar, nosaltres caminàvem molt perquè no pots anar en cotxe pel centre de la ciutat i, o sigui, hi havia dies que arribava a l'apartament i m'havia de treure la roba perquè estava xopa, o sigui, estava com angoixada, que em costava com... Sabeu què? És que no sé com dir-ho, és que només m'havia passat a Itàlia, o sigui, sues tant que primer no vas al lavabo perquè ho estàs traient tot amb la suor, perquè no paràvem de veure, a més, però és que, clar, se t'enganxa la roba, se t'enganxa tant la roba, que és com que sentia que la roba m'apretava i que no podia respirar, o sigui, com un agòbio horrorós. Però bueno, a part d'això, que tot això es soluciona amb aires acondicionats i estan al cotxe i estan a l'ombra, encara que l'ombra seguia fent molta calor. Ha sigut un viatge xulíssim, hem menjat superbé, ens ho hem passat molt bé, jo vaig fer un plan de tot el viatge, vaig fer un Notion. Si no us he recomanat ja el Notion, jo crec que sí, us el recomano màxim, m'encanta Notion, el vaig conèixer per la feina, perquè a la meva feina fem servir Notion, i és que el Notion és la meva vida, o sigui, vaig fer una planificació de tots els dies i ha sigut fantàstic perquè ho hem anat seguint, no he hagut de pensar, ha sigut com molt relaxat entre cometes i ha sigut molt guai. Estic molt contenta de l'organització d'aquest viatge, de lo bé que hem menjat. És que bo, ara mateix estic pensant en uns espaguetis carbonara. Uns espaguetis, que bo, uns espaguetis amb pesto i pistatxo, bueno. He menjat moltíssima pasta. El Julià només ha menjat pizza i jo només he menjat pasta. Sí que és veritat que m'ha menjat algunes altres coses, però bàsicament era això. O sigui, quan anàvem a sopar era com, vale, vull un lloc on facin pasta, i el Julià em deia, jo vull un lloc on facin pizza. I era com, hem de trobar un lloc on facin les dues coses. I ha sigut molt guai. També vam tenir un dia que vam tenir com un dinar romàntic i vam anar com a un poblet que ens va recomanar la Simona, que això també és superguai, i intentaré fer més en plan que la gent local ens recomani llocs de veritat que valen la pena i que no surtin tant a les guies, perquè aquest poble no sortia enlloc. I uau, la Simona em va dir, és el meu lloc preferit del món i ho entenc 100% i que guai que no estigués com publicitat i que no hi havia, o sigui, és que no hi havia guiris, eren tot locals i nosaltres. Maquíssim, amb tot ple de castells, tot superverd, que això em va sorprendre un muntó. I una altra cosa que em va sorprendre molt és que a la zona del Vèneto, que és la zona de Verona, cultiven moltíssims kiwis. Què? Pues sí. Era com, estàvem allà mirant perquè, no sé, el Maps ens va portar com per una zona, tal, no sé què, ja no recordo on anàvem, però estava tot supercultivat, tot supernet, superarreglat, es notava que allà tenen molta aigua i està tot superverd, superordenat, superbé. Estic parlant de cultius, I m'hi vaig fixar i vaig dir, quina planta més rara, no sé què és, i de sobte vaig veure kiwis, eren kiwis. Que fort. Són com parres i tenen kiwis, increïble. En fi, fins aquí la meva història del viatge a Itàlia. Estic supercontenta, estic molt modo vacaciones, la veritat. I, no sé, de veritat estic molt contenta, ens ho hem passat superbé amb el Julià, vulguis o no.
Jo quan faig aquests viatges, no diria que sóc una tia retorçada, en plan rotllo oscuro, però sí que sóc una mica retorçada en el sentit de que rotllo més que busco la llum en aquest tipus de coses i sento que tot això són com proves una mica per posar a prova com la nostra relació i veure com si ens entenem, si no ens entenem, si podem conviure junts, si ens aguantem una setmana, perquè hem anat una setmana a Itàlia. És que ha sigut supervariat perquè a més hi havia un dia que va ser com de boda, vull dir, ha sigut com moltes coses diferents i ens ho hem passat superbé. Evidentment, totes les parelles tenen el seu, però hem estat superbé i ha sigut molt guai i no sé, és maco. Fins aquí la intro del viatge a Itàlia. Llavors, dit això, avui volia enfocar una mica el que parlarem a les vacances. Ai, Natàlia! Mare meva, però que innovadora. Atenció, perquè per mi les vacances són un moment bastant d'introspecció. Sí que és veritat que hi ha com diferents tipus de vacances, també les comentarem. Segur que me'n deixo algunes, però clar, aquí ja sabeu que estic parlant des del meu punt de vista, des de com jo les veig. I per mi les meves vacances sempre han sigut com un moment que me les he pres. Estem parlant, evidentment, de vacances d'estiu, Jo no parlo de vacances de Nadal, perquè per mi no són... O sigui, per mi les vacances de Nadal sí són una pausa, però no és com vacances que de veritat desconnectes màxim i és com que tens molt més temps, no? Podria, però jo no el tinc. I per Pasqua hi ha gent inclús que no fa ni vacances. Jo sí que em forço a fer vacances perquè jo, com diria el meu nòvio, com diria la gent de la meva feina, sóc un torbellino i jo vaig a 400 de normal i sí que de tant en tant necessito vacances perquè és que si no em cremo. O sigui, jo mateixa em cremo, No és que ningú m'obligui, és que jo vaig a tope. Sí, no sé anar no sé anar a tercera, sempre haig d'anar a sisena. En fi, de tant en tant passa. I per mi les vacances d'estiu són com un moment molt com de pausa, o sigui, no de pausa de no fer res, però sí que deixo de fer les coses que normalment faig en el meu dia a dia. I no sé, és com un moment que entro com en una situació de només vull fer les coses per gust i... O sigui, hi ha gent que quan està de vacances segueix fent feina o segueix amb projectes i no sé què i no sé quantos. També és veritat de la quantitat de dies que tinguis de vacances i el que et doni de sí, Jo parlo de vacances com a treballadora que treballa en oficina, que a l'estiu tinc 3 setmanes de vacances i me les organitzo com vull, Hi ha gent que té més temps i que, evidentment, pot fer més coses. Estic pensant en mestres perquè jo tinc molts amics mestres, però jo parlo en el cas de com vacances molt com definides o predefinides, que altres anys, per exemple, no he tingut 3 setmanes, potser altres anys quan feia pràctiques i tot això havia tingut com 3 dies de vacances i és com, vale, vull exprimir al màxim aquestes vacances, vull aprofitar-les, vull fer això, vull fer l'altre, no sé què. I en canvi, aquestes d'estiu, ara que ja tinc com més estabilitat, me les organitzo bastant. I bàsicament el terme que us diria és que quan estic de vacances sento que canvio molt com de prioritats. És a dir, no és un moment de pausa com a tal, sinó que és un moment en el que poso en pausa coses que faig de normal i poso el play a coses que no faig de normal. Queda clar, no? I és bàsicament veure on enfoques la teva energia. És a dir, si jo de normal enfoco la meva energia en estar 8 hores sentada davant d'un ordinador, tenint reunions, decidint coses, fent tu a la feina, doncs aquestes 8 hores les dedico a un altre tipus d'energia, no? O si les dedico a fer tant contingut setmanal, anar a l'hort, fer això, anar al no sé què, publicar no sé quantos, doncs quan estic de vacances és com, ok, en plan, m'ho prenc com d'una altra manera. I per mi, per exemple, les vacances són com un moment que, vulguis o no, és introspectiu. Ja sé que jo sóc bastant introspectiva, però les vacances quasi que em forcen a estar introspectiva, perquè sí que m'agrada buscar una mica com el temps de pensar cap a on em vull dirigir, i una mica és com un moment, per mi, que vaig com mig recollint. Ara això no ho he fet sempre, Ho fa, no sé si us diria que quasi 3 anys, més o menys o així, que m'agrada dedicar com uns dies de les vacances a no tenir cap... En plan, no vull tenir plans, tinc
Sí, normalment... Nenes, vaya liu. Normalment, és el que us he dit, m'agrada fer un viatge de vacances. Aquesta vegada hem anat a Itàlia, ha sigut una setmana. Normalment no faig viatges tan llargs, és només que ens sortia millor de preu a nivell de vols i tal, i va ser una excusa perfecta, jo estava encantada. I normalment doncs, m'agrada fer un viatge, després si fem alguna amb la família també m'agrada molt passar com aquest temps de qualitat amb la família. Vosaltres sabeu que la meva família té una casa a la Cerdanya francesa i és el meu lloc preferit del món i per tant sempre que ja tinc excusa i vaig a la Cerdanya, llavors aniré a la Cerdanya també. I després sempre m'agrada tenir com una setmana o 3-4 dies com a mínim de no vull tenir plans. Sí que és veritat que després a última hora els faig, però de dir, vale, aquests dies són per reajustar-me, veure què vull fer i recollir una mica tots aquests pensaments que he anat tenint al llarg de l'any. Per mi, obro cometes, per mi agost-setembre, el setembre per mi és com l'inici de l'any. Per mi el gener és com un turbo que m'ajuda a fer propòsits i no sé què, però per mi realment el curs comença al setembre, encara que ja no vagi al col·le, però sempre ha sigut així. El setembre és com una època que tornes com molt renovada, com amb les idees una mica més clares, airejada, i llavors, pum, comences amb força, I ja no només parlo a nivell laboral, sinó que parlo molt a nivell personal. O sigui, per mi, el setembre, a l'agost, setembre és un moment que em va genial per renovar, per pensar, per replanificar, per reorganitzar, no? Per fer una mica, marcar una mica la direcció cap on vull anar. I és això, que vaig recollint una mica aquests pensaments que he tingut de manera recurrent però que no he anat recollint, llavors els recullo tots a l'agost-setembre i m'agrada una mica com seure'm amb mi mateixa i dir, ok, anem a fer revisió del que ha sigut tot l'any, tot el que ha passat aquest any, com ha anat, com m'he sentit, què m'ha agradat, en què he estat pensant, què m'ha cridat l'atenció, què no, i una mica enfocar, en plan, mira, crec que de cara a l'any que ve, o sigui, de cara a setembre, vull començar a fer això, tal, això em faria il·lusió, això crec que ho haig de fer més perquè sé que em fa bé, això ja no m'omple, per tant crec que ho haig de deixar. I és una mica com el moment de reajustar, seria reajustar, però de veritat que és un moment que m'encanta. Bueno, és que planification, m'encanta la planificació, o sigui, molt Virgo en aquest sentit. I, evidentment, també és un moment que no només estic aquí com pensant, sinó que també és un moment de fer plans que no puc fer durant l'any, tenir com més temps per estar tranquil·la, no saber quin dia és de la setmana. Això és fantàstic, això em passa una mica quan estic a la Cerdanya i és... Sí, en plan, és fantàstic, senzillament moments d'estar tranquil·la, de no tenir cap plan, de dir, m'aixeco a les 11 i no passa res, que això jo un cap de setmana no m'ho puc... O sigui, no és que no m'ho pugui permetre, és que no em dóna la gana aixecar-me a les 7 del matí per anar a treballar, que ara sí que és veritat que m'aixeco per anar a treballar a una feina que m'agrada i, per tant, no és allò que diguis quin dolor, m'aixeco i estic de mal humor o preocupada. No, és una feina que m'agrada i m'ho passo bé. Sí que és veritat que hi ha moments d'estrès i moments de coses que em preocupen, coses que em fan respecte, perquè evidentment estic creixent com a persona i com a professional, però això d'aixecar-te a les 7, en plan, aixecar-te superdora per fer una cosa que has de fer, no? Perquè aquí no som riques i necessitem diners per viure, i no aixecar-te d'hora per fer les coses que tu faries quan estàs treballant. O sigui, és que a mi em passa una cosa molt forta, que és que quan m'aixeco pel matí, els dies que haig d'anar a treballar, de cop em ve de gust fer tot. O sigui, de cop em ve de gust fer un slow morning, fer-me una esmorzada com una reina, anar a mirar les meves flors, ara vull llegir, ara vull fer no sé què, i és com, no puc, haig d'anar a treballar. En canvi, quan és cap de setmana, això no em passa. Quan és cap de setmana estic supermandrosa i és com pot ser que entre setmana jo vulgui fer tot això i després al fin és com, ai no, quin pal. Llavors, no m'obligo, però sí que mig em dic, escolta, si tu realment vols fer això, els caps de setmana t'aixeques i ho fas. I no me'l passo dormint. També és veritat que jo no sóc molt dormidora, llavors no tinc un dilema super terrible, però sí que soc més mandrosa en aquest sentit. Llavors, doncs és això. Senzillament, moments d'estar tranquil·la i poder fer el que em dóna la gana. Llavors, un tema que em sembla com superinteressant és el fet que les vacances... Bueno, ja li dona una mica de nom al títol, no?, d'aquest podcast, que és el concepte de carregar les piles, la màgia de desconnectar, que
carregar piles. Que interessant, o sigui, m'he adonat que quan a la meva feina la gent se'n va de vacances, hi ha una cosa molt guai de poder agafar, o sigui, de poder treballar en una empresa internacional o una empresa que no té com moments com molt clars de vacances, és a dir, la meva empresa no tanca mai, o sigui, sempre està en moviment i per tant la gent normalment es pot demanar vacances quan li vingui de gust. Jo segueixo sent bastant classicota i em demano les vacances doncs, les clàssiques per Nadal, per Pasqua, és el que us he dit que m'obligo perquè és que si no em torno loca, i a l'estiu, ¿vale? No me n'agafo a l'octubre, no me n'agafo en plan al juny, normalment me les agafo sempre doncs, a l'agost, allargo una mica perquè també em conec i sé que em va bé com tenir aquests espais d'afluixar una mica. I me n'adono que sempre que la gent se'n va de vacances, sempre els dic una cosa que és molt de desconnecta molt i carrega les piles. En plan, es pot carregar piles, tal, no sé què. I és com interessant, en plan, em sembla guai el concepte de carregar piles quan normalment les vacances estan associades al desconnectar, no? I al no fer res. En plan, les vacances són per no fer res, no? Per descansar. En plan, em sembla com una mica com contradictori entre cometes. Llavors, hi ha com aquestes dues situacions de deixar de ser productiva, en plan, vale, les vacances són per parar, per no fer res, per desconnectar, per en plan deixar com de ser aquest productiu del dia a dia, no? Que estàs tot el rato, versus el tinc vacances, vull fer això, tal. I llavors t'estresses de tantes coses que vols fer de vacances. Jo visc les dues coses, ja us ho he dit. Per exemple, jo abans d'anar de vacances aquesta setmana passada estava, o sigui, la setmana abans estava no estressada, perquè no és la paraula, però estava com, haig de fer això, haig d'organitzar això, haig de fer no sé quantos, haig d'anar al metge, haig d'anar a fer-me això, haig de fer-me la manicura, haig d'anar-me a fer les metges, no sé què, o sigui, va ser com, oh my god, tota la planificació i també una mica l'estrès de, ara que tinc vacances, no les vull malgastar, en plan, sense fer res. Vull aprofitar, vull anar a la platja, uns dies a la Costa Brava, uns dies a la muntanya, ara vull fer una excursió, ara vull fer no sé quantos, ara me'n vull anar jo què sé, a Bali. O sigui, hi ha com dos tipus, vull dir, crec que avui en dia el que més es porta és això, el no parar, estar de vacances i aprofitar-les al màxim i ara estic aquí. És una mica com que a la meva feina també diuen molt això de que te'n vas de vacances per descansar i tornes de vacances i estàs encara més cansat del que estaves abans, no? Sí que és veritat que és el que us dic, que poses l'energia en altres coses però acabes rebentat. O sigui, això del deixar de ser productiu és absolutament mentida. O sigui, aquest terme de ser productiu, no parar, tucutú, pues que el tenim a tot arreu. Hi ha una cançó d'Oques Grasses, ara que ho penso, que no sé, crec que és la de Com està el pati, ara no estic segura, però ja tenen una frase que em ressona moltíssim, que diu, l'important ara ja no és, en plan, ser feliç, l'important és tenir molta feina, no? En plan, poder dir que tens molta feina, que estàs molt ocupat, que no sé què, no? I em feia pensar molt en la història del pescador. Sabeu quina història, la paraula aquesta del pescador? Vaig explicar-vos-la perquè és que porto uns dies pensant-hi, nenes. És una paraula molt interessant que bàsicament parla una mica de realment on està la felicitat, no? Perquè moltes vegades també ens ofusquem molt amb les vacances, en què volem unes vacances perfectes, els volem aprofitar moltíssim, volem fer això, volem fer-ho altre, no sé què. Acabem exhausts, que sí, i també moltes vegades acabem comparant les nostres vacances amb les dels altres, no? Perquè clar, amb l'accés a les xarxes socials i tot això veus que tothom fa coses xulíssimes i és com, perquè no m'he organitzat prou bé, perquè no tinc ningú amb qui anar, bueno, no tinc els diners per fer-ho, en fi. I la paraula del pescador diu el següent, és un pescador que pesca un peix al dia, vale? No sé, bueno, diguéssim que en pesca 3, vale? És un pescador que pesca 3 peixos al dia i es troba amb un americà i l'americà es menja el peix, li compra el peix, se'l menja, el peix està increïble i li diu escolta, aquest peix, quants peixos pesques al dia? I li diu, doncs pesco 3 peixos al dia.
I li diu, i què fas després amb tota la resta del temps que tens? I doncs mira, jo m'aixeco d'hora, pesco els peixos, quan acabo, ho estic mig inventant, després busqueu bé la paràbola perquè me l'estic dient de memòria. Després, doncs porto un dels peixos, me'l quedo per casa, fem un dinar, faig la siesta amb la meva dona, després baixo al poble, em prenc unes copetes de vi amb els amics, torno a casa, me'n vaig a dormir i l'endemà doncs repeteixo, no? I la Marica li diu, ostres, però amb tot aquest temps que et sobra podries estalviar i comprar-te una barca i amb aquesta barca podries pescar molts més peixos. I si després pesques molts més peixos, el que podries fer és vendre'ls. I si els vens bé, doncs et podries comprar la teva pròpia fàbrica, no? Per processar tots aquests peixos, no? I després, un cop tinguis la fàbrica, ja tinguis et compris més vaixells, puguis tu tenir com la teva pròpia línia de venda dels peixos, després te'n pots anar a la capital, no? I amb aquests peixos que hi ha, o sigui, amb tots aquests diners que hauràs anat acumulant, pots inclús arribar a crear un gran imperi i acabar venent la teva empresa i series milionari, no? Amb aquests peixos tan increïbles que pesques. I el pescador li diu, escolta, i això quant de temps em trauria, no?, en fer tot això? I li diu, bueno, no sé, entre 20, 25, 30 anys, no? I diu, després ja et jubiles i ja està. Vull dir, tindràs els diners i tot el temps del món per fer el que et dongui la gana, no? I el pescador li diu, però això no ho tinc ara, no? I bàsicament parla d'això, no? Que la veritable felicitat consisteix en estimar allò que tens i no sentir-nos malament per allò que no tenim, no? Una mica i també una mica, no només això, penso que també parla del fet de valorar el que tens i construir la vida que vols tenir. Moltes vegades tendim molt a comparar-nos i la comparació moltes vegades moltes vegades ens comparem amb gent i moltes vegades ens comparem basant-nos en coses que nosaltres realment no anhelem. Sí que és veritat que de vegades sí, però moltes vegades ara mateix, com que tenim accés a tantes coses, no? Tenim la tele, tenim les xarxes, tenim 1000 coses i és com que pots veure tantes maneres i tantes realitats que en certa manera de vegades és difícil no caure en el sentit que et falten coses, en plan que no estàs ple, no? I aquesta història del pescador m'agrada molt perquè bàsicament ell li troba sentit a la seva vida amb el que té, no? Que a ulls d'un, per exemple, podria ser una vida doncs, molt miserable, no? I als seus ulls bàsicament és perfecta perquè ell és la vida que l'omple i al final si això és la vida que l'omple és la seva vida, no? Aquí és l'important, no? I em feia pensar també molt en quina és la nostra meta, no? En plan, què és realment allò que ens fa feliços, què és realment allò que ens omple. I ara fa 2 setmanes, nenes, és que han passat coses, Ara fa 2 setmanes vaig coincidir amb un cardiòleg molt famós que es diu Valentí Fuster, si no m'equivoco, i ens va fer com una xerrada. Érem un grup de joves i ens va fer una xerrada i aquest senyor té 80 i pico anys, o sigui, és que em va entendre molt al moment perquè jo veia el meu avi fent-me una xerrada i em sembla molt maco. I ell parlava molt de l'èxit i deia que ell i els seus alumnes el que els deia és que ser exitós consisteix ser exitós consisteix en sentir-te satisfet amb la teva vida i una manera de sentir-te satisfet amb la teva vida moltes vegades és perseguint el teu do i duent a terme el teu do. El Valentí Fuster deia que la majoria, que tothom té un do, ningú té el mateix do i que l'important aquí és trobar quin és el teu do, trobar aquella cosa que se't dona bé i que gaudeixes fent. Això és el teu do. Moltes vegades costa de trobar. Jo sento que estic com trobant el meu do, però encara em falta... O sigui, penso que trobar un do no és gens fàcil. No crec que sigui com una vocació, en plan com una professió, sinó que sento que és com uns atributs que tu tens a nivell de caràcter, de personalitat, de com has sortit, no?
i les coses que se't donen bé, no? I que gaudeixes fent, no? I que t'omplen el cor i al final que et satisfan, no? Perquè per molts diners que tinguis, per moltes cases boniques, per molts viatges que tinguis, per moltes vacances increïbles que tinguis, si no estàs satisfet amb allò que tens, mai seràs feliç, mai et sentiràs exitós, no? I que important és sentir-se... O sigui, que important és que tu et sentis satisfet amb la teva vida, perquè ja pots anar-te'n a Cadaqués, ja te'n pots anar a Ubud, ja te'n pots anar al Japó, ja pots anar a fer rafting, tenir una granja increïble. En aquest cas seria un dels meus somnis. Però si res d'això t'omple, si res d'això... Si tot això ho fas de cara a la galeria, de cara al que veuran els altres, tal, i no estàs perseguint allò que realment et mou, et remou, t'al·lucina, quin sentit té? Ara m'ha fet pensar, mentre us explicava això, que en aquest viatge a Verona, un dels dies el vam invertir, entre cometes, per anar a Venècia. I allà a Venècia tenen la catedral de Sant Marc, que és una catedral, és una basílica, perdoneu. La basílica de Sant Marc, i és una basílica que està, és preciosa, està, no us diria supercarregada, però sí que es veu que se li va posar pasta en aquesta basílica. I una cosa que a mi m'agrada, en plan, que jo conec de mi mateixa, és que jo sóc molt fàcilment, entre cometes, impressionable. Tot el que és art, coses boniques, coses estètiques. A la meva feina diuen que tinc molt bon ull per aquestes coses i jo m'ho crec. No puc fer una altra cosa que creure-m'ho. I és que és veritat, perquè és que jo estava allà i és que jo em podria passar hores mirant-ho, senzillament mirant, contemplant. Mentre m'ho explicava el senyor del tour, del free tour, que de free no tenia res, però és que quina passada, no? I jo li deia al Julià, és que això és el que m'agrada dels viatges, és que veure coses noves, coses que no he vist mai, que m'impressionen, que és com, uah, en plan, jo em sentia planíssima, o sigui, això que és algo com tan tonto, no? Hi haurà gent que diu, no, és que m'agrada viatjar per menjar això i l'altre i conèixer la cultura. Veure coses boniques m'encanta. M'encanta anar a veure museus. En plan, són coses que a mi en aquest sentit m'estimulen i em flipa. És que em flipa de veritat. O sigui, invertiré sempre en pagar les basíliques, que és que aquella basílica era increïble, us ho juro. I em va encantar. I bàsicament és això, o sigui, trobar, detectar, que no és fàcil, no és fàcil, jo estic encara en procés de detectar, allò que m'omple són 27 anys de la meva vida i a poc vas aprenent i et vas coneixent, però trobo que no és algo gens fàcil i el Valentí també, Fuster també deia, en plan que, o sigui, moltes vegades intentem com perseguir alguna que no és el nostre do i això ens fa ser molt infeliços fins que no te n'adones, que estàs fent coses que dius, i jo per què estic fent això? És que moltes vegades vivim com una vida com molt artificial, moltes vegades. Això ho vaig parlar un dia amb la meva mare perquè tota la gent que treballem com d'oficina o màrqueting o administració, que moltes vegades treballes amb coses, a veure si m'entendreu, o economistes, és igual, gent que treballa amb l'ordinador, moltes vegades treballes amb coses que són com intangibles, ¿vale? I me'n recordo que un dia parlava amb la meva mare i no sé com va anar. A mi ja sabeu que m'agrada molt fer coses manuals, tinc un hort, tinc les meves flors, m'agrada fer tallers, m'agrada fer manualitats en general. Parlava amb la meva mare que a la meva mare li agrada fer ceràmica, ¿vale? I em deia que moltes vegades vivim com en un món tan intangible de coses que no podem veure, no? Que moltes vegades el que necessitem és fer coses tangibles, en plan, tocar coses, fer ceràmica, veure com els resultats de les coses, perquè a mi, per exemple, una cosa que em passa molt és que a la feina treballo amb moltes coses que són com molt intangibles. Sí que veus com els resultats de KPIs, no? En plan, com els objectius que et fiques, però no és un resultat que el vegis i diguis, oh, això és el resultat, en plan, he fet aquest gerro, he fet aquest ram, i el veus, allà el resultat materialitzat, no? I moltes vegades és com que amb la meva mare dèiem que vivim com en un món molt artificial, o sigui, que si això li expliquéssim a algú de l'edat mitjana no entendria res del que fem, no? I em feia gràcia perquè era això, que moltes vegades tendim a
els nostres dons moltes vegades són com coses molt bàsiques. Pots tenir com el do de la comunicació, el do de ser molt empàtic, el do de poder connectar amb la gent d'una manera com molt genuïna, no? I evidentment hi ha moltes professions amb el que pots fer això, però moltes vegades tendim a dir, no, vale, jo doncs vull ser economista i això és el que em dedicaré, o vull ser metge, no? En el cas del Valentí Fuster deia això, que hi ha molta gent que vol ser metge i tal i qual i que es vol dedicar a la recerca i que moltes vegades no és el seu do. Ells no estan fets per viure la recerca. Ells estan fets per ser metge de família o per fer tal, per fer coses més tangibles o per fer coses en les que necessitin menys paciència, perquè en el cas de la investigació has de viure de moltes beques, de moltes subvencions i no tothom pot fer-ho, no? I això amb mil altres coses, no? Però, per exemple, jo amb el que ho volia connectar això és que moltes vegades les vacances, almenys per mi, són com un moment molt bo per connectar amb allò amb el meu jo més intrínsec, en plan, amb el meu jo més jo. O sigui, al final, les vacances són per fer realment allò que realment et ve de gust. I és com que em fa pensar una mica en el si no hagués de treballar, què faria? Si no hagués de necessitar diners, si tingués tots els diners del món, què faria? Amb què ompliria el meu temps, no? I això és el que... Jo quan vaig estar treballant en agència, bé història, quan vaig estar treballant en agència de comunicació, vaig estar treballant crec que van ser 3 anys, i era una feina que no m'agradava, o sigui, era una feina que no m'agradava, jo ja li vaig explicar a la meva jefa, perquè la meva jefa més em tantejava i em deia, tu voldria, en plan, et veus treballant d'això, et veus aquí... I jo li deia, és que no ho sé, és que jo sabia que no, però clar, tampoc li volia dir que no a la cara, no? I al final estava aprenent de l'ofici, estava veient que m'agradava, que no, vaig aprendre molt, vaig aprendre coses que m'agradaven, coses que no m'agradaven, i vaig agafar bàsicament les que m'agradaven i ara em dedico a les coses que m'agraden, a algunes que encara no m'agraden, però bueno, paciència, que és la mare de la ciència. I jo recordo això de quan estava treballant d'algú que no m'agradava i quan m'aixecava i deia, vaya merda de dia, en plan... Jo hi havia dies que tornava de vacances i plorava. El primer dia plorava, perquè és que no m'agradava gens la meva feina. Que fort, no m'agradava gens la meva feina. O sigui, em vaig plantejar fer molts canvis, em vaig plantejar inclús ser paisatgista, perquè, o sigui, va ser quan vaig com descobrir tota la meva passió per la natura, va ser quan vaig trobar com molts dels meus dons. Em vaig adonar que connectava molt amb les persones i que aconseguia coses que a gent li feia... O sigui, no vol dir que a mi no em fes apuro aconseguir algunes coses, és a dir, em vaig adonar que jo el tracte amb les persones se'm donava bé, en plan, que tot em sortia bé, no? I que hi ha gent que li feia com molt de respecte o no li sortien les coses, a mi em sortien com d'algú molt natural i inclús jo no era conscient d'això, no? I això ho he anat aprenent amb els anys. I és això que em vaig adonar que sí, que realment jo el que anhelava era fer tot allò que m'agrada i que no volia passar-me la vida treballant d'algú que no m'agradava. Evidentment vaig canviar de feina, però va ser com un punt d'inflexió de dir la meva vida no té cap sentit, en plan, jo no visc per treballar, jo treballo per viure, no? I, evidentment, puc treballar d'alguna cosa que m'agradi o que m'agradi més o que m'agradi menys, però al final la meva vida, vull dir, és que jo em passo 8 hores al dia, com a mínim, treballant, ni que sigui que treballi d'algú que m'agrada, que em motiva, i després d'això, quan acabo de treballar, que normalment el que em passa és que estic rebentada, vull invertir-ho en fer coses que realment m'omplin. En plan, què hem vingut a fer en aquesta vida, si no? A malviure-la. Jo, honestament, amb la situació en la que estem, hem d'aprofitar-ho molt. O sigui, és que vivim en una societat, aquí a Catalunya, vivim de conya. Evidentment hi ha problemes, però nenes, aprofitem-ho de veritat. O sigui, jo ho penso molt quan tinc migranyes i tinc mals de caps i veig que no puc fer coses, és com que valoro moltíssim tot el que puc fer. Quan vaig estar ingressada a l'hospital 2 setmanes, ara ja fa anys, per un pneumotòrax, crec que no us he explicat mai aquesta història, ja us ho explicaré algun dia, és com que vaig valorar, o sigui, em vaig canviar, em va canviar la perspectiva de la vida, del ser agraït, o sigui, em vaig quedar amb una cosa
a mi em mancava una cosa molt bàsica que era l'aire. Jo no podia respirar, ¿vale? I em vaig adonar de lo bàsic que és, no? En plan, de la sort que jo tenia de poder respirar, de la sort que tenim tots de poder fer coses, de no haver ni de pensar que respirem, no? I va ser com... Uf. Llavors, les vacances, bàsicament, per mi són com un moment de connectar amb el meu jo més sincer en allò que realment a mi m'omple, amb el que em fa feliç, amb el que sé que em remoc, amb el que sé que estic com desenvolupant el meu do o amb el que estic com omplint-me el cor, no? Jo us ho dic molt de vegades, que en plan, això m'omple el cor, estic molt feliç. No és conya, o sigui, és que no és conya. Jo he trobat el que a mi realment m'omple, em fa feliç i jo em podria passar, o sigui, a mi m'envies a fer una visita a un jardí botànic increïble de flors, és que jo ho visc. I potser fa 10 anys et diria, què? No sé, nenes, o sigui, hi ha coses que em semblen una passada i les flors són una d'elles. I si a tu, doncs jo què sé, és el futbol o és la informàtica, doncs estupendo. És el mar, doncs fes més d'allò que t'omple, perquè al final què hem vingut a fer aquí? No? I bueno, això és el que us volia explicar una miqueta. Al final, per mi les vacances són una mica com aquest moment de connectar amb qui soc, amb el que vull fer. Ja us he dit que organitzo, o sigui, faig una mica com d'amics, perquè sí que és veritat que soc una mica torbellino i a mi m'agrada, o sigui, no m'agrada sentir que tinc unes vacances 100% de no fer res, perquè llavors m'agobio, m'angoixo amb mi mateixa, és com que m'entra la dèria de vull aprofitar-ho. Llavors he trobat una mica com aquest equilibri de, vale, tinc unes vacances, doncs uns dies els inverteixo en anar de viatge, anar a un lloc que aprengui coses, on pugui desenvolupar la meva curiositat, on pugui aprendre inclús una mica l'idioma, pugui provar coses noves, pugui veure art, pugui veure història, no? En plan, a Verona vam passar per un pont i jo estava, clar, és que jo estava, que el Julià de vegades em diu en plan, és que a mi no em fa falta fumar cap tipus de cosa estupefaent, perquè és que jo estic... O sigui, jo estava en plan, buah, estem passant per un pont, perquè han passat els romans, i jo estava com, uah, que guai, i el Julià estava com, en plan, sí, però ok. És així, jo estava com, buah, és una passada, i tocava la roca i deia, això també ho ha tocat algú fa 500 anys, és que clar, en fi, aquestes coses em flipen molt, de veritat, em torno loca. I és això, i que pues que hi ha com de molt d'estimulació, no? Enfocar aquesta energia en això i després hi ha dies d'enfocar això en estar amb la família, estar més tranquil·la, poder llegir, poder pensar una mica en què vull fer, què no vull fer, cap on em vull enfocar, no? I una mica que al final les vacances s'entenen una mica amb... O sigui, depèn molt de la persona, o sigui, per tu unes vacances poden ser com algú superproductiu, com algú superimproductiu. Jo penso que avui en dia les vacances s'entenen com algú improductiu, és a dir, són vacances, no? I són vacances perquè deixes de treballar, però pots treballar en molts altres àmbits de la teva vida. O sigui, jo sento que quan acabo de treballar, treballo en moltes altres coses. Treballo en sentir-me bé, treballo en desenvolupar el meu do de la comunicació, treballo en ser una millor persona, en ser una millor filla, una millor germana, una millor parella, anava a dir nòvia, una millor parella, nòvia està bé igualment, i no sé, o sigui, penso que les vacances avui en dia, o sigui, jo sento que les vacances són igual o més importants que el ser productiu, perquè moltes vegades les vacances el que et fan fer és... O sigui, el teu cos necessita descansar, ¿vale? Avui en dia portem com un ritme superfrenètic de fer mil coses i de vegades, jo us ho dic, és que a mi em passa, jo tinc migranya, o sigui, quan estic molt estressada i quan no paro, el meu cos em diu, basta, prou, fins aquí. I és la manera que té el meu cos de dir-m'ho, no? I quan estic de vacances m'ho noto, perquè és que em trobo molt millor, no tinc acné, no tinc migranyes, no tinc problema d'estómac, és molt fort, no? I al final és una mica reenfocar aquest tipus com de productivitat, és a dir, o sigui, jo sento que les vacances
jo necessito tenir-les, perquè és que si no tingués vacances no podria fer tot el que faig de normal. I per mi, per exemple, o sigui, les vacances en aquest sentit sí que són productives, perquè jo les vacances les necessito. Si no puc tenir vacances, si no puc parar, si no puc enfocar les meves energies en altres coses, si no puc carregar piles, és que per mi això, o sigui, al final és això, és aquest concepte, no? Aquesta màgia de desconnectar. Desconnectes d'unes coses i connectes amb unes altres, no? Amb unes altres que potser hauries de connectar més amb el teu dia a dia. Potser te n'adones que, ostres, és que he estat de vacances i cada dia he anat a passejar. I te n'adones que anar a passejat va superbé. Escolta, i per què no vas a passejar entre setmana? No, és que no puc, no tinc temps. Bueno, i si busques el temps? I si, potser no pots anar-hi cada dia, i si hi vas un cop a la setmana? Potser de vacances te n'adones que hi ha cosetes que et fan sentir molt més a gust amb tu i que potser has d'incorporar en el teu dia a dia. O sigui, és que a mi el que m'agrada de les vacances és que realment m'obren molt els ulls amb moltes coses. És a dir, fer allò. O sigui, quan és el... Vale, tens tot el temps del món. Què vols fer? Aquí és on realment te n'adones, en plan, de qui ets, de què has vingut a fer en aquest món. No? I és això que per mi les vacances sí que són productives. O sigui, el carregar piles, per mi el carregar piles és importantíssim. És importantíssim perquè tornes... O sigui, és el que us dic, que jo a la feina sempre els dic, espero que hagis tornat renovat, amb les piles carregades, que hagis desconnectat molt, perquè és que jo quan torno és com que em veig o sigui, m'ho noto moltíssim, em noto una altra persona tampoc, però em noto com que estic molt més fresca, que tinc moltes ganes d'agafar temes que abans... O sigui, jo a la feina els deia, dic, és que necessito vacances perquè necessito oblidar-me d'aquest tema, perquè ja no puc més amb això, perquè em dono de paret contra coses, i és com, necessito marxar i necessito tornar amb una altra mirada. O sigui, tan senzill com haver-me passat 3 dies a la muntanya donant voltes, fent voltaretes per la gespa, i tornar i dir, vale, doncs ara ho veig amb uns altres ulls, perquè m'he relaxat, he estat pensant en altres coses, i ara que ho veig dic, doncs mira, i per què no ho enfoquem cap aquí? O per què no ho enfoquem cap allà, no? No sé, sento que és molt fort, en plan, les energies i la gent amb qui et creues de vacances, els llocs on ets, tot aquest creixement personal que fas de vacances. De veritat, jo sento que de vacances fas creixement personal. Sí que cadascú podrà tenir les vacances molt diferents, però per mi són un moment com de molt creixement personal i m'encanta. I evidentment, molt relaxat, No és allò que diguis, vaig a fer 1000 coses, uau. No, és com que són una mica com un homenatge per mi. I això, al final, per mi la conclusió és una mica aquesta que us explicava de quan jo treballava amb agència de comunicació, que és que tant de bo les vacances ens ajudin a apropar-nos a una vida que no ens demani o amb la que no sentim que necessitem vacances, no? És a dir, que puguem buscar una feina o apropar-nos o dedicar-nos a alguna cosa que ens faci sentir que som feliços i que estem plens amb allò i que les vacances no siguin una cosa que necessitem de manera terrible, no? Allò que dius, és que necessito anar de vacances, no puc més d'això. No, tant de bo trobem un dia a dia que ens ompli, que si no estem bé a la feina podem trobar coses que fora d'ella ens omplin, que li donin sentit en aquesta vida, que ens facin sentir satisfets, no? I exitosos amb la vida que tenim. I això és una miqueta el que us volia explicar avui, que les vacances són fantàstiques per això, per pensar una mica en què fem de vacances i què podríem incorporar al nostre dia a dia per sentir això, per sentir-nos feliços, per sentir-nos tranquils, per sentir-nos eufòrics, si és el que volem. I això, volia tancar amb una frase, nenes, que és que jo de tant en tant, jo crec que un cop a l'any us la penjo a Instagram, que diu crearé una vida preciosa per mi mateixa, costi el que costi. És una traducció d'una frase en anglès que diu I am going to make a very beautiful life for myself, no matter what it takes. Me'n recordo que quan vaig penjar aquesta frase, no sé amb qui vaig quedar, amb un noi o no sé què, i es va riure en plan, es va riure en plan bé, no? En plan, és que ets un personatge. I jo li dic, és que no, és que és veritat. O sigui, jo vull crear per mi una vida fantàstica, una vida preciosa, una vida que m'encanti, costi el que costi. És que és veritat. O sigui, vull una vida amb la que em senti a gust. Ja he tingut, que tampoc he tingut una vida terrible, al contrari. O sigui, he tingut una vida fantàstica. Però sí que és veritat que moltes vegades fem les coses perquè sí, o perquè ens han dit que les hem de fer així, o perquè no sé què, o perquè no sé quantos. Comencem a viure com realment volem viure.
seguint la nostra intuïció, seguint els nostres dons, per la qual cosa estem en el món. És que jo de veritat ho penso, que hi ha gent que està feta per fer una cosa en el món i moltes vegades ens resistim a fer-ho. Ens resistim, és veritat, és el que hi ha. I ja està, nenes, això és el que us volia explicar avui. Si us ha agradat, us ha ressonat, de veritat, us llenço una pregunta abans que tanquem, que és que si tinguéssiu tots els diners del món, en plan, si realment no haguéssiu de treballar, no?, amb aquesta obligació que tenim, què faríeu? Penseu-vos-ho bé. Què faríeu? Com seria el vostre dia ideal? Si us ve de gust, m'escriviu i m'ho expliqueu. I ho comentem. Vale? Vosaltres penseu, doneu-li voltetes i si no m'ho voleu explicar, si us ho guardeu per vosaltres, sé que és una pregunta incòmoda, O sigui, jo no sabria 100% què respondre, us haig de dir, Vull dir, no és fàcil perquè és algo que no et planteges. Però la cosa és això, per què no ens plantegem què faríem si no haguéssim de treballar? Com podem apropar-nos cada dia més, no?, a aquesta vida que ens agradaria tenir? I ja està, nenes. Si us ha remogut, m'agradaria que em deixéssiu un emoji, que és l'emoji de la clau. Hi ha dues claus, la més moderna i la més antiga. La més antiga és com més romàntica, la més moderna és com més del dia a dia. Deixeu-me la clau que vulgueu, me la deixeu per aquí, per Spotify, per YouTube, me la deixeu per missatge directe, per alguna publicació que hagi fet per Instagram. I ja està, i així sabré que esteu també treballant en això, que esteu pensant en aquesta pregunta de què faríeu si tinguéssiu tots els diners del món. I ja està, bonics i boniques, us envio un petó, una abraçada, espero que tingueu un superbon estiu i ens veiem molt aviat. Una abraçada. Adeu!